ha de seguir el seu camí i fer el seu viatge. Ara sols penso en tu. Un niu d'amor per la meva Carme i jo. Tenim un problema. Ara digues què farem. Què diu la Marta que coneix a una mèdium? Una què? Una mèdium d'aquestes que parlen amb els morts. Lady Vicky? La mateixa. Manifesta't. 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 Cel, infern, passes mitja vida matxacat pel dubte intern i després ja veus què tens quan és l'hora. Cel, infern. Ara t'has fet gran i no et vol ningú. Ara noto el pes de tots els anys que ja he viscut i ni un minut no vull quedar-me sola. La vida és com un somni breu que ha d'acabar, on mai no és tot com